Calla, Vizcaya. Vizcaya. Bon vespre. Segon mort a Espanya per coronavirus. Es tracta d'un home de 82 anys. Tenia pneumònia i altres malalties cròniques prèvies. Ha ocorregut a Vizcaya. A Mallorca s'han declarat dos nous casos de coronavirus. Les dues persones residents de Sa Pobla havien vengut recentment d'un viatge de Bèrgam, a Itàlia. Així ja són 5 els casos detectats, tots a Mallorca i procedents de zones de risc. Una d'elles ja està donada d'alta, mentre que les altres 4 es troben aïllades a centres hospitalaris de l'illa. Aquests dos darrers casos romanen a l'Hospital Comarcal d'Inca. El Bala de Sa Pobla ha emès un ban al qual demana tranquil·litat a la població. D'altra banda, el Ministeri de Treball ha publicat una guia amb instruccions davant la malaltia per als treballadors. Permet a les empreses aturar si hi ha risc imminent de contagi, encara que avisa que l'alarma social no justifica el tancament d'un negoci. I la jornada d'avui ens deixa altres notícies que vos avançam just ara. Carlos García Roldán, el presumpte servei de la major estafa immobiliària registrada a Balears, es nega a declarar davant la jutgessa. El promotor arribava avui als jutjats procedents de la presó de Palma amb una màscara i amagant-se de les càmeres. En acabar la vista, el fiscal ha demanat que li imposin presó provisional, comunicada i sense fiança. L'Ajuntament de Capdepera fa una crida popular per a tots els gavellins participin en una concentració aquest dissabte a Cala Ratjada per protestar per la falta d'ajudes urgents per reparar les destrosses de la tempesta. Costes ha dit que per fer les obres d'emergència s'ha de procedir a bornejar i una disminució de l'ocupació. El Tribunal Suprem considera usura els interessos desproporcionats de les targetes anomenades revolving o de pagament ajornat. En aquest cas particular es tractava d'un interès del 27%. La bretxa laboral entre homes i dones ha empitjorat el 2019, segons les dades de Comissions Obreres i UGT. Els seus informes previs a les mobilitzacions del 8 de març alerten que les dificultats econòmiques perjudiquen la qualitat dels llocs de feina de les treballadores. I avui s'ha presentat el Pla d'Igualtat de la Guàrdia Civil a Balears. A la plantilla hi ha 192 dones que tenen presència a totes les especialitats de la Benemèrita. I el Palma Futsal ja és a Màlaga per disputar la Copa d'Espanya. Toni, bon vespre. Bon vespre, Àngela. El conjunt balear és una...